i des dels comuns a sumar, un cop analitzats els resultats, es posa l'accent en la necessitat que s'arribi a un acord entre les forces progressistes d'Esquerra al Parlament per formar govern. Els comuns reconeixen que aquests no han estat uns bons resultats en general per a ells i afirmen estar preocupats per l'avançament de les forces d'extrema dreta. Ara la formació que lidera Jéssica Albiach mira cap a les properes eleccions europees, una oportunitat, afirmen, per pacificar Europa. Hi ha hagut una mobilització de vot cap a posicions de dretes i reaccionàries que ens preocupa i crec que hem de fer una lectura sèria, no exclusivament les comunes, sinó totes les forces d'esquerra i progressistes d'aquest país, perquè realment les solucions per als barris populars on ha hagut aquest creixement de força reaccionàries puguem aturar-ho i frenar-ho. Tenim diferències a les quatre comarques de la Vegueria del Penedès. En aquest sentit hem de valorar positivament el resultat al Garraf perquè superem el 5%, estem en un 6%, i aquí a Vilanova també doncs, superem el percentatge que hem tret de mitjana a Catalunya, però tot i això doncs, bueno, valorem que evidentment també hem fet una certa pèrdua de vot. Crec que hem de fer l'esforç amb responsabilitat de valorar que hi pugui haver l'opció de que hi hagi un govern d'esquerres i de progrés al país per donar solucions als problemes reals que té la gent, com és el tema de l'habitatge, com és el tema de la implantació de serveis sanitaris arreu, com és el tema d'una mobilitat pública i sostenible al nostre país. Estem preparant unes eleccions europees que són clau. Si dèiem que eren importants les catalanes, les europees són claus perquè ens hi juguem molt. Aquest moviment reaccionari de forces reaccionàries no exclusivament el veiem al nostre país, ha estat sent la dinàmica, la tònica general a Europa.